Hola, bona tarda. Soc la Sílvia Palou, soc mestra i fa ja, vaig estar 20 anys treballant a l'escola pública i ara ja fa 10 anys que estic fent de psicòloga, soc psicòloga també i tinc un centre aquí mateix a Cardedeu, el Tres Sentits, que és un centre familiar on donem acompanyament tant infants, adolescents com adults i famílies que ens demanen doncs, ajuda en alguns moments de vida que ho requereixen. Bé, volia agrair primer de tot a la televisió de Cardedeu que ens doni aquesta possibilitat de poder entrar a les cases i poder acompanyar-vos també en uns dies doncs, que estan sent tan especials. Hem proposat, he pensat una mica per poder doncs, contribuir en aquesta situació, de poder fer quatre petites aportacions, una cada setmana. Avui farem una que hem titulat el fet de fer de pare i de mare o de pare i de mare 24 hores al dia. La setmana que ve doncs, tractarem el tema de la tristesa i la por que també respirem conjuntament. L'altra setmana em sembla que hem dit el joc i l'humor com a claus que obren gairebé totes les portes i per últim hem proposat un altre tema que seria el fet de quan se'ns acaba el pot de la paciència queda l'amor. Bé, entrem una mica en el tema d'avui i pensava una mica com analitzar primer quins són les situacions emocionals que pot portar una vivència com la que estem tenint aquests dies. Bé, aquest moment és un moment realment inesperat, inaudit i sobtat. I aquestes tres característiques fan que a nivell emocional doncs, ens comporti també un moviment gran, tant a nivell personal com a nivell familiar. Aquesta parada sobtada representa doncs, una incertesa, un canvi de rutines, tant en els adults com en els grans, una sensació de vegades de por, tenim tot el tema de la malaltia doncs, ens pot arribar a alterar tant a la nostra part emocional com a la nostra vida quotidiana. És una parada planetària, no havíem tingut mai aquesta sensació de que realment es pot parar tot el món de cop i nada menys per un bitxo tan petit, no? És a dir, que ens pot connectar també a nivell emocional doncs, amb la nostra vulnerabilitat, amb la nostra fragilitat i això ens pot donar també una sensació d'inseguretat, de falta de control de l'avui i del demà. També tenim com teníem, no? I hem d'esperar que continuem tenint i que tindrem aquesta sensació de llibertat, les persones que hem anat adquirint al llarg de la història i en aquests dies ens veiem com reduïda aquesta llibertat. Ens sentim com amb una falta de moviment, com realment una sensació de privació d'aquesta llibertat que pot portar segons a quines persones, quins caràcters, quines edats o quines necessitats específiques doncs, a una situació d'angoixa, de nervis, d'agòbio i per tant també doncs, una resposta diferent en el nostre dia a dia. Una altra de les coses importants és que aquesta situació que ens estem trobant avui en dia ens confina a casa, és a dir, ens porta a tornar a connectar amb el més essencial, que és la nostra família d'origen, i no tenim escapatòria, és a dir, és un fer de pare i de mare i fer de fill i de filla sí o sí. Aquesta sensació que dona, pot donar, i en cada una d'aquestes aspectes que hem comentat ara li podrem veure la cara i la creu, la seva part positiva i la seva part doncs, que pot ser més dificultosa, ens porta a una convivència de temps més llargs, de poder trobar estratègies doncs, de poder conviure i això pot portar també, com dèiem ara, doncs, tot tipus d'emocionalitats. Pot ser tant que descobrim estratègies noves com que pugin els enfados, com també doncs, més temps amb la parella, si és que estem convivint amb parella, etc. Un altre tema crec que és molt interessant i molt important i que de fet era dels que ens estava pesant, sobretot doncs, bueno, tant als infants com als adults, seria tot el tema del temps, de com gestionem el nostre temps. Preguntant a les famílies que aquests dies he tingut l'oportunitat, tant per poder saber doncs, com estaven les famílies que estem acompanyant des del centre, com també doncs, per poder fer aquestes xerrades, he fet quatre preguntes i preguntant a les famílies com estan els infants, curiosament o no curiosament, però molts d'infants diuen que estan molt bé, és a dir, que estan feliços de poder estar amb el pare i la mare, de poder tenir temps llargs, de no haver de córrer, de no haver d'anar amunt i avall. I molts adults comenten també que estan
realment contents i contentes de poder descansar, de poder tenir doncs, aquesta sensació de poder gestionar el propi temps. Realment aquest és un dels temes que estan per revisar i que feia temps que ho dèiem i que ho vèiem, però la voràgine, no? La quotidianitat tan estressada en la que vivíem no ens permetia potser parar a baixar d'aquest tren perquè ens semblava que ens atropellaria. En aquesta situació en la que ens hem trobat ara, doncs realment aquesta frenada sobtada ha posat en evidència que aquest tema és un dels temes realment essencials de poder equilibrar, de prendre consciència de les prioritats i de poder veure realment doncs, com compaginem els temps personals amb els professionals, els temps individuals amb els temps col·lectius, etc. Un altre tema important és l'espai. Evidentment, doncs, bueno, cada persona té, cada família disposa d'espais molt diferents, hi ha situacions realment molt complicades, d'espais molt reduïts amb moltes persones, i està sent segurament per als infants doncs, un tema essencial. Molts d'ells en aquestes preguntes contesten que estan encantats d'estar a casa, però que troben a faltar també poder córrer, poder saltar, poder jugar als seus esports preferits, que són tan necessaris en la infància, i per tant, com gestionar també aquests espais, com fer-los flexibles, com fer-los també doncs, transformables, doncs fa que hàgim d'ordenar-los, que els hàgim de fer que més creatius i que puguin ser doncs, realment convertibles amb les necessitats que anem tenint al llarg del dia. Bé, hi ha un altre dels temes que evidentment que és crucial, que és una mica el patiment de tot el que vindrà, de l'economia, de les feines, hi ha moltes persones que estan patint a nivell familiar doncs, pel que passarà, per si podran sortir endavant, per com organitzaran a partir d'aquí doncs, les seves feines i també doncs, com seran els estudis dels infants o dels adolescents. He parlat amb adolescents que estan molt preocupats també doncs, per als seus estudis, per si han d'entrar a la universitat o per com se'ls avaluarà. Bé, una miqueta doncs, tota aquesta frenada ens porta també a replantejar quins són els valors més prioritaris tant en l'educació com en la vida econòmica i evidentment en l'ecològica, no? Com ens estem com fent cada vegada més conscients de que som una peça més de tot aquest ecosistema, des de la mirada sistèmica des de la qual jo treballo, doncs realment aquesta connexió entre les persones i entre el medi ambient i les persones sabem que és essencial, però ara se'ns ha com evidenciat d'una manera flagrant i veiem doncs, que realment la vida és la que mana, la vida és la que passa al davant i és la que decideix també que els humans som una peça més d'aquest engranatge i que per tant no tenim tanta capacitat de poder decidir que sí i que no. I per tant, a nivell comunitari, a nivell ecològic, és un tema que s'ha posat com molt en evidència. Un altre dels temes que crec que està sortint d'una manera també molt clara i que ja la sabíem, però que torna a ser com subratllada, és la necessitat que tenim de contacte, no? Realment sentir-nos, poder-nos abraçar, poder estar en contacte tant amb les persones grans, sobretot, no? Molts infants troben a faltar molt els avis i les àvies, que tenen un paper primordial en l'educació i en la vida dels infants. També els amics i les amigues, no? Poder-nos revolcar, poder-nos fer pessigolles, poder sortir a poder tenir aquest contacte social. No hem d'oblidar que som persones socials i que, per tant, aquesta necessitat de contacte doncs, és realment bàsica i essencial per nosaltres. Bé, totes aquestes vivències que estan de cop, en tan pocs dies ens han vist doncs, transformades sense que hàgim pogut tenir-hi opció a decidir ni a triar i que ens toca a tothom, siguis igual d'una classe que d'una altra, d'una raça que d'una altra, d'una religió que d'una altra, ens porta també com la possibilitat, l'oportunitat de poder veure quines altres coses estem aprenent. Jo crec que és interessant que, tot i que sigui difícil de vegades trobar els temps per poder posar consciència, serà important que veiem que estem vivint un moment històric i que realment els nostres fills i filles el recordaran dintre de la seva evolució, doncs, dintre de la seva història de vida com un canvi realment de paradigma i que segurament doncs, tindrà un abans i un després. Bé, crec que aquesta parada sobtada ens ha de poder ajudar d'alguna manera doncs, a prendre consciència, de poder tenir més consciència de quin és el ritme, no? De quin és el temps que volem dedicar, que volem prioritzar a les nostres vides.
com donem espai a les rutines. Eh? Aquestes rutines que ara tenim, els podem fer llargues, podem fer temps llargs de les qüestions quotidianes, no? que per exemple sabem, no? que sempre ha sigut un tema important per als infants, doncs, poder menjar, poder jugar, poder dormir, poder descansar, poder tenir estones llargues de joc. Són aspectes que són primordials i que aquests dies tothom estem valorant com a interessants, que els estem donant uns temps i que això ens reporta una gran felicitat i una possibilitat moltes de vegades que baixi aquest estrès i que moltes de les vegades que tornant de l'escola els infants podien arribar cansats o enfadats o saturats de tantes activitats o de tants estímuls, potser ara doncs, veiem que no estem tan estressats o tan enfadats i és una sorpresa. Hi ha pares i mares que em deien en aquests àudios, sorprenentment estem bé, els infants estan menys nerviosos, increïble. També és veritat que hem passat una corba, no? que la primera setmana doncs, va ser com molt potser de creativitat i de pensar activitats i tot va ser com un subidón, com una sensació d'eufòria col·lectiva barrejada amb la por, amb la capacitat també que tenim els humans d'adaptar-nos i per tant buscar alternatives també per no pensar gaire. I ara que les coses doncs, tenen uns temps llargs, potser tornem a trobar una rutina, unes rutines que sabem que són indispensables. Mireu, per als infants és indispensable tenir una rutina, per als adults també, però per als infants és essencial per poder sentir-se segurs, per poder tenir una seguretat de què vindrà després, de poder tenir un ordre. Igual que tenim un ordre en l'espai a casa, ens fa molta falta tenir un ordre en el temps. A l'escola els temps estan molt marcats i aquestes rutines donen una seguretat. I a la família ara doncs, hem d'aprendre a gestionar realment aquests temps. Em deia una mare que em va fer molta gràcia que al principi, la primera setmana, doncs, es va passar com 3 dies sense ni vestir-se, amb el pijama dia i nit. I evidentment doncs, tornar a dignificar la rutina també representa doncs, això, de poder marcar les diferències entre els moments diferents que necessiten les diferents activitats. Bé, un altre dels aspectes que crec que pot ser com interessant, com a escolta, com a resposta, és també el poder tornar a valorar doncs, el que vol dir fer de pare i de mare, no? Com tornem a agafar com el volant una mica els pares i les mares del que vol dir educar. No? De fet, educar i ser pares i mares, ho som 24 hores ara, ens l'hem fet encara més evident, en som encara més conscients, però evidentment això passa sempre. Quan els fills estan a l'escola, doncs nosaltres continuem sent pares i mares. I som pares i mares quan els fills són petits, quan són adolescents, i són pares i mares els fills i les filles quan també són adults i adultes. Però ara, aquests dies, és com si poguessin tornar a posar com a sobre la taula les prioritats, els valors, de quines són les coses que són realment importants per nosaltres i quines són els valors que volem transmetre als nostres fills i filles, no? La solidaritat, el valor comunitari, és a dir, com nosaltres ara, en aquesta situació de malaltia comunitària, que és un altre dels valors que crec que ens està portant aquest moment, perquè realment aquesta malaltia el que requereix és que col·laborem, que cooperem, que ho fem entre tots. I la prevenció és una mica la millor resposta en aquesta malaltia que ens està atacant. Per tant, aquests valors comunitaris de cooperació entre els veïns, entre l'ajuda, entre les persones grans, és a dir, tots aquests valors que ara són indispensables, segurament doncs, potser en l'estrès del dia a dia se'ns passaven una mica per alts i per tant tornem a donar valor al que realment el té i com ho fem per poder-lo mantenir també quan això doncs, vagi agafant una normalitat. Aquesta fragilitat no?, de la que parlàvem també, aquesta sensació de vulnerabilitat ens porta també doncs, a poder-nos tenir la sensació que és important cuidar-se, de cuidar-nos a nosaltres, cuidar els éssers estimats i també cuidar el planeta. Com d'alguna manera tots aquests valors ecològics que estaven sent com infrenables doncs, i que seran la casa dels nostres infants quan es vagin fent grans, està clar que passen a ser una prioritat i que ens hem donat compte també de que la vida és més gran que nosaltres, que nosaltres com a Homo sapiens ens sembla que
que el nostre cap podia amb tot i ens ha demostrat la vida, que l'animal més petit i insignificant ens pot també tombar, tota aquesta bogeria en la que estàvem pujats. Per tant, aquesta falta de control o aquesta sensació de vulnerabilitat també ens porta a plantejar-nos la necessitat de ser flexibles, no? La flexibilitat és una de les característiques que crec que és molt important en un moment d'incertesa com el que estem vivint. Clar, ara han començat ja d'una manera molt gran, i això també m'ho han fet saber molt les famílies, no? Totes les exigències del teletreball o de les demandes que puguin venir de l'escola, de tot el que seria l'entorn que ens torna a entrar a dins a casa. I serà molt important veure com adquirim aquesta rutina, però també podem posar flexibilitat. Realment aquests moments tan especials que estem vivint ens altera l'emocionalitat, i per tant tampoc podem pensar que som robots, que hem de continuar fent una rutina com si no hagués passat res o com si no estiguéssim vivint aquests moments tan inesperats i tan difícils, perquè quan sentim tota la informació que ve de fora, i si tenim sobretot familiars o coneguts o persones, és igual, encara que no coneixem, que anem sentint tota aquesta repercussió sanitària que està tenint tot aquest brot, ens altera absolutament la nostra sensació de seguretat com a persones. I per tant serà molt important poder també donar-hi un espai, donar un espai a casa per poder parlar-ne, per poder reflexionar amb els infants. Depenent de l'edat que tinguin, podem donar-hi un espai o un altre, podem filtrar la informació que ens sembli adient per les característiques dels infants o per l'edat dels adolescents, però que sí que crec que és molt important tampoc fer una bombolla dins de casa com si no estigués passant res, o si tenim algun familiar que estigui passant per la malaltia, poder mantenir aquesta informació de com s'està vivint. De fet, aquest tema el tractarem d'una manera més explícita i més llarga en la propera xerrada de la setmana que ve. Bé, un altre aspecte que em sembla també interessant és el tema de l'espai, no? Poder flexibilitzar també l'espai de casa i poder-lo transformar, poder-nos fer una mica de makeovers de la nostra casa, serà un tema indispensable, que segur estic convençuda que l'esteu fent per pura necessitat. Aquesta és una altra de les coses que ens estem donant compte també de la capacitat que tenim adults i petits de poder-nos adaptar, de poder ser creatius i de poder veure la capacitat que tenen també els nostres infants de poder aportar a la família tot allò que saben, tot allò que poden, totes les capacitats que tenen, que potser ens estem quedant també parats de la capacitat que tenen. De vegades hi ha moltes capacitats que els infants els demostren a l'escola i que els mestres sabem que les tenen, i sovint passa que potser a casa, pel cansament, perquè de vegades la confiança fa fàstic, que diguem, els infants es deixen anar més i fan més el ronso per menjar o per poder fer les feines de casa, i aquests dies pot ser que sorprenentment ens en donem compte que si els hi donem temps, els deixem espai per poder-se equivocar i per poder rectificar i per poder participar en la vida quotidiana de casa, ens estiguem quedant també parats de la capacitat que tenen de poder col·laborar. Bé, un altre aspecte que potser també penso que és interessant de poder veure és la necessitat que tenim de l'entorn natural, no? Sentia l'altre dia una d'aquestes tantes xerrades i vídeos i documentació que ens arriba a través dels mitjans, el tresor que tenim, no?, de la naturalesa, i que realment ara que no podem sortir a fora i que per als infants i per als adults és tan necessari, que també no oblidem que aquesta capacitat que tenim les persones de poder imaginar i de poder-nos situar, no?, a través de lo virtual fora de les quatre parets de casa, també pot ser una bona manera per poder connectar amb la natura, poder-nos posar documentals de natura o poder-nos fer visualitzacions o poder compartir vídeos de les vacances, com tornar-nos a connectar amb tot aquest espai natural que continua fent falta també per poder-nos cuidar com a elements que som, que formem part d'aquesta globalitat. Bé, i una mica en aquest sentit, com connectar amb les necessitats que són més pròpies dels infants, no? Jo pensava realment quines són aquestes necessitats.
potser resumint, no? Podem trobar una miqueta quin seria com el global d'aquesta vida que estem passant ara. Podria dir que em sembla interessant això que dèiem, que he insistit molt, però que no me'n cansaré d'insistir, que és les rutines, poder tenir unes hores de descans i de menjars, doncs, que tinguin un ordre, que cadascú ha de trobar la flexibilitat amb això, però que tingui una coherència dintre dels processos de vida dels infants. Poder tenir espais de joc és essencial, els infants el necessiten i els continuen necessitant ara, i espais de treball, no? Poder anar compaginant aquests dos espais, tant pels adults com pels infants, és a dir, aquesta necessitat de poder tenir també espais d'intimitat, espais personals, sigui quina sigui l'edat dels infants, estarà molt bé que puguem aprendre a dir ara no, ara toca estar tu sol, o ara toca tu fer aquesta cosa individualment, mentre que jo potser estant al teu costat doncs pugui fer la meva de feina. Poder participar en les activitats de la família, crec que això és una cosa que els infants, tinguin l'edat que tinguin, canviarà la seva participació, però que serà important també que pugui ser-hi, doncs tinguin aquesta sensació de que formen part, de que formen part de la vida quotidiana. L'altra cosa que serà interessant i que és un dels reptes de la nostra societat i del seu futur i també del seu present és com regulem les pantalles, no? Evidentment és un tema que està sent molt preocupant en molts casos, que és un tema molt recurrent de consulta de les famílies en els especialistes i que bé, el retorn sempre sol ser el mateix. Formen part de la nostra vida, no podem deixar-los a part, però sí que requereix molt del nostre acompanyament. Evidentment a les xarxes socials i a les pantalles hi poden fer multitud d'activitats i de propostes, però caldrà doncs, que puguem acompanyar, sigui insisteixo, si tinguin l'edat que tinguin els infants, poder veure què és el que estan compartint, què és el que estan fent i què és el que estan aprenent, per poder no deixar-los sols en aquest món que és un món absolutament infinit i en el qual s'hi poden arribar a perdre. Regular els temps, els espais i poder-ho acompanyar. L'altre aspecte important i que potser tindria més a veure amb els adolescents és una etapa delicada, important i que continua doncs, tenint un valor essencial dintre de la vida familiar. Les famílies que us trobeu doncs, ara mateix amb adolescents continua sent un repte. Potser han deixat de ser problema algunes de les situacions que eren molt habituals, que era el tema de les baralles per sortir, quina és l'hora de tornar, tota aquesta dificultat de poder posar límits a fora de casa. Aquesta segurament doncs, ha hagut de desaparèixer, però bé, n'hauran sortit d'altres, com aquesta que dèiem ara de la regulació dels temps de les xarxes socials. Important la flexibilitat, jo crec que és important no posar-nos rígids, evitar els conflictes innecessaris i poder prioritzar quins són els que realment considerem que són essencials per l'educació dels nostres fills, per les seves característiques personals, tant de caràcter com de necessitats, i també les nostres, no? com a adults, què ens veiem capaços de limitar i què no, i on creiem que hem de posar doncs, més aquest èmfasi. Evidentment, poder respectar els seus espais d'intimitat, els necessiten, és veritat, però també doncs, veure quins són els espais comuns els que hem de continuar compartint. També en aquests retorns de les famílies que hem estat demanant aquests dies ens ha sorprès gratament que aquesta dificultat que tenen ara de sortir fora, doncs ells mateixos reconeixen que en molts casos bueno, han descobert que déu-n'hi-do, que està bé també compartir amb els pares i mares, tot i que continuïn exercint com és propi i digne, com és lloable de la seva etapa, doncs portar la contrària als pares i les mares, perquè forma part també del seu creixement personal com a etapa evolutiva. Si no es posessin en contradicció doncs, amb els adults que els acompanyen, doncs, no podrien fer el seu pas cap a l'adultesa i sentir doncs, que deixen de ser criatures. Per tant, sentint-ho molt, aquesta part segurament hi continua sent, però està clar que també necessiten doncs, que nosaltres els diguem fins a on, precisament perquè ells puguin portar doncs, aquesta contrària. Bé, com a adults crec que és indispensable tenir espais d'intimitat. Segur, estic convençuda que en molts casos, segons el nombre de fills, segons l'espai que disposeu, segons de les edats que tenen aquests infants, segons les feines que tingueu, segons els tipus de caràcter que tingueu,
hi ha tantes variables a tenir en compte, però que necessiteu trobar uns mínims espais íntims i personals. Hi ha pares i mares que confessaven que es tanquen al lavabo una estona per poder respirar, per poder estar una estoneta en pau. I es fa falta, està bé i és necessari i és important que els exigiu. Penso que és importantíssim. Aquests espais de silenci, aquests espais de tranquil·litat, d'alguna manera al llarg del dia, que pot arribar a ser doncs, llarg. Poder combinar també el joc amb l'humor, no? L'alegria, això també en parlarem un dia, no? El joc i l'humor són indispensables per poder fer una bona convivència i un benestar a dins de la família, i estar bé de vegades en situacions que poden començar a ser conflictives, de posar-hi un toc d'humor i poder sortir d'allà doncs, amb alguna estratègia que trenqui una mica la dinàmica en la que s'està entrant. I aquesta part està bé que la facin els adults. Els infants de vegades entren en uns bucles, en unes sensacions de guions ja fets que si els adults ens hi atrapem, doncs ens és difícil sortir-ne si no és amb un esclat o amb una situació de vegades agressiva o desagradable. Per tant, l'humor sempre és una bona sortida. Després, com poder posar amb èmfasi, no?, tot aquest vincle amorós, que també en parlarem un dia, doncs, que quan s'acaba la paciència realment veiem que aquest amor incondicional que tenim els pares i les mares cap als fills ens porten doncs, de vegades a poder sostenir situacions que són increïbles i que no cal abusar de la paciència, perquè de vegades sí que és veritat, com deien les àvies, que és la mare de la ciència, però de vegades també ens porta a sostenir massa, a poder aguantar situacions que si les talléssim abans, si poséssim aquests límits abans, les podríem posar doncs, des del respecte i des de la coherència adulta, i no quan ja entrem nosaltres també doncs, a poder descontrolar o no poder ser amos del que diguem o del que fem. Per tant, i a resumint i anar acabant, doncs diria que el que és molt important de tota aquesta sensació nova que estem tenint és replantejar-nos quines són les expectatives que volem relatar, no? o canviar o remodelar o tornar a fer de nou cap als nostres fills i filles, és a dir, on te posem les prioritats, quina seria doncs, la nostra escolta, que estem descobrint dels nostres fills i filles, que estem aprenent de les nostres capacitats i de les nostres competències com a pares i mares, que segur que són moltes de tots colors, però com podem doncs, posar més èmfasi, donar-hi més llum a tota aquesta part que estem descobrint aquests dies. Confiar en que l'adaptació i la capacitat de resiliència i de sortir-nos en endavant en les situacions complicades de les persones és molta, dels infants és moltíssima, i que segurament aquests dies ho esteu comprovant, i per tant doncs, continuar posant en valor aquesta confiança en que els processos de vida dels infants són molt rics i molt savis, i per tant aquesta seva intuïció, aquesta seva capacitat de percepció, poder donar l'espai perquè ells la puguin expressar amb totes les eines i creativitat que tenen, i poder prioritzar quins són els valors que nosaltres com a família volem que es mantinguin ara que estem en aquesta situació tan excepcional, però que puguin preservar-se quan ja ens obrim les portes i puguem sortir al carrer. Perquè aquesta oportunitat que ens ha donat la vida, aquest bitxet que també ens està portant tant de dolor i que està portant tant de malestar i tantes situacions tan difícils, no?, com a humanitat que ens està tocant viure, pugui també veure's compensada per les oportunitats que aquesta situació ens ha portat i que no siguin en va. Bé, per avui ho deixarien aquí aquestes reflexions, espero que us puguin ajudar i us esperem, si podeu i voleu, el proper dimecres, suposo que en aquesta mateixa franja horària. Una abraçada molt gran i molt bona tarda a totes les famílies que estigueu escoltant. Fins aviat!